inauguren les festes. I Manel inaugura el des, amb les cap grosses i amb les xeremies que les acompanyen fins a l'Ajuntament, allà on se farà el pregó. I el pregó en guany, segons la casualitat, que les fan els dos dimonis, que són els dimonis de Sant Antoni. Això és molt emblemàtic, Artà. Aquests dos personatges que fan de dimonis per Sant Antoni són persones molt entranyables i reconegudes i estimades pel poble, i suposo que han pensat en ell per fer el pregó. No l'havien fet mai, o jo no l'havia vist mai a ell. Ens ha parecut fenomenal perquè jo som artenenc i la veritat que és molt emotiu. Primer perquè la música és excel·lenta. La música ja no és tan sols un xirimiés, sinó és que fan bous de xirimiés en diferents tonalitats, està harmonitzada. Si ja t'arriba tot sol una música harmonitzada de xirimiés, encara t'arriba més a l'ànima. I la veritat que els que han interpretat els caparrots ho han fet beníssim. Ens ha agradat molt. Ara estem esperant una mica de la sortida dels dimonis i, per tant, és un temps d'espera per donar que la gent arribi i per poder sortir cap a l'Ajuntament des d'aquí. I tot molt il·lusionat, per les festes, i cada any, sempre, sí. Sempre fa més o menys fa el mateix, els cacrossos, i vamos, i els esperem tot l'any en aquestes festes, bé com totes. I anem vestits i banyats perquè no mos crema. Va banyada perquè així quan pega la xispa s'atura i no pren. Siguem d'Artà és una tradició. Ell és en Toni, ell també és Toni, ell en Miquel, Ignasi, Xavi, Vigili i en Joan. Veure dimoni de foc, per ell de dimoni eren palos que tenen xispes i nosaltres pegant bots. M'he preparat amb un capell de palla, esperen que no prengui foc, i amb un buf, però no crema-me. Quan acabin de xerrar dimoni aniré a banyar-lo i després me'l ponem a pegar bots. Capellis són de cap de pera. Voti, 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 capellis que no voti. Els dies que no voten són de cap de pera.